aquí hi ha la Lleona. I a la dreta, Sant Fèlix. Amics i amigues, avui us vull parlar de Sant Narcís. És el patró de la ciutat de Girona des de l'any 1387 i de la diòcesi l'any 1864. En el meu llibre 1001 llegendes i mites de Catalunya parlo de la llegenda de les mosques. L'any 1285, les tropes franceses comandades per el rei Felip III de França varen atacar la ciutat de Girona i les tropes del rei Pere II de la Corona d'Aragó. Això és històric. I varen haver de marxar degut a la infecció que patia la ciutat de Girona, la pesta. Era una ciutat molt infectada i estava ple de mosques. Llavors, les tropes varen haver de marxar. Aquesta és la història, però a partir d'aquí es vesteix una llegenda, la llegenda de les mosques de Sant Narcís. La llegenda de les mosques de Sant Narcís surt documentada ja el 1288. Fixeu-vos en una cosa, el 1285 les tropes franceses entren a Girona i han de marxar per un eixam de mosques, però el 1288 ja s'explica en la crònica de Bernat d'Esclot. No esmenta Sant Narcís, però sí que diu que que van haver de marxar gràcies a la invocació que varen fer els gironins a Déu. Déu va enviar mosques i van fer marxar aquestes tropes, més mosques de les que hi havia. Fixeu-vos que aquí hi ha una analogia amb les plagues d'Egipte de la Bíblia. Quan surt Sant Narcís? Doncs Sant Narcís sortirà amb una altra crònica, en aquest cas de Bartomeu Dineo Castro, l'any 1293, que explica que les tropes franceses varen entrar aquí, a l'església de Sant Fèlix, varen agafar el cos de Sant Narcís, el varen treure, lògicament, de la tomba i el varen profanar. On el varen profanar? Doncs el varen profanar aquí, fixeu-vos, aquí a la plaça. En aquesta plaça d'aquí varen profanar el cos de Sant Narcís. Li varen fer de tot. I aleshores hi havia un senyor vell, un ancià, que ho mirava amagat per aquests entorns, que va esperar que les tropes marxessin per recollir el cos de Sant Narcís i endur-se'l a casa seva. Aquest senyor ancià, devot de Sant Narcís, era molt bon fuster i el que va fer va ser construir un taüt de fusta. Allà va col·locar Sant Narcís tota la nit i l'endemà varen començar a sortir les mosques, infinitat de mosques que varen ser les que varen atacar els cavalls i els soldats francesos i varen haver de marxar molt de pressa, corrents, i es va acabar el setge. Aquesta és l'autèntica llegenda de Sant Narcís i la llegenda de les mosques. Fixeu-vos una cosa, ara tot es propaga molt fàcilment, ja no a través de la televisió i la ràdio i dels diaris, ni molt menys, sinó a través de Facebook, Twitter, WhatsApp. Abans no hi havia això. La llegenda, escrita per Bartomeu Dineo Castro, que és aquesta que us he explicat ara, va ser escrita el 1293. Doncs penseu que al segle XIV ja hi havia una pintura a Tarragona, que encara es pot veure una pintura al cor de la catedral, i que el 1497 ja hi havia un retaule a València que encara es pot veure també al Museu de la Catedral de València, on hi ha el dibuix de les mosques. Entrarem ara aquí a la Basílica de Sant Feliu, de Sant Fèlix, per veure el taüt gòtic i després també el típic taüt on ara es venera també Sant Narcís. Aquí podem veure un primer sepulcre i després aquí el gòtic del segle XIV. Una de les tombes dedicades a Sant Narcís. Aquí podem veure el conegut quadre de les mosques. Les tropes franceses entren al temple de Sant Fèlix, de Sant Feliu, i les mosques atacant els cavalls i els soldats. Del segle XVII és aquest quadre. Aquesta és la imatge de Sant Narcís que cada 29 d'octubre els gironins van a venerar. I el que farem nosaltres serà
entrar a darrere de la capella, a la girola, on saludarem a mossèn Joan Bavorés, que és el rector de la Basílica de Sant Fèlix, de Sant Feliu de Girona, perquè ens expliqui una mica la història de Sant Narcís. Doncs mossèn Joan Bavorés, què tal? Com anem? I aquí tenim la sepultura de Sant Narcís, que aquí cada 29 d'octubre venen els fidels a fer un petó a la relíquia, que s'ensenya, recullen el cotó, Donum Sancti Narcisi. Què vol dir això, mossèn Joan? Obsequi o ofrena a Sant Narcís. I després també una estampa de Sant Narcís. Bé, doncs Sant Narcís, per què se'l venera com a protector del mal d'orella? Per això es regala el cotó de Sant Narcís. Això és degut a un miracle que hi va haver i a partir de llavors la gent n'ha pres aquest costum. Molt bé. No té més sentit que això. I llavors de passada és l'ofrena que fan a Sant Narcís i així s'emporten com una relíquia. Molt bé. Aquí tenim la imatge de Sant Narcís, oi? Però a dins no hi ha Sant Narcís, no? No, abans és allà on estava abans el cos de Sant Narcís, però com la guerra... Els ossos, vull dir, no hi ha els ossos de Sant Narcís. No hi ha res, no hi ha res. El que hi ha és això, una estàtua. Hi ha la imatge, l'estàtua... Una imatge feta també del mateix Espelta, que és aquest senyor que va fer l'estàtua de dalt també, i mira, van reproduir d'alguna manera el que hi havia hagut abans de la guerra. Per tant, si ara obríssim el cos, què hi ha aquí dins? Res. Res. És una estàtua de talla, Sí, de Josep Espelta. Com està la devoció a Sant Narcís, mossèn Joan? Com està? Sí. En el nostre temps, doncs, es manté i es manté bé, però, esclar, els temps són diferents d'abans. Abans potser hi havia més fe i més necessitat d'acudir als sants, i avui en dia tothom ja ho té tot, i els sants, doncs, no és que no hi creguem, però, doncs, certament que hi ha una davallada, però almenys el dia de Sant Narcís aquí hi és tothom. Ple de gironins, venen aquí, polítics, Però vaja, jo quedo sorprès cada dia quedo sorprès de la gent que arriba, són gironins, i diuen, ai, aquí no hi havíem estat mai. Doncs mira, almenys a través del vídeo i de les xarxes socials hi hauran estat. Per cert, aquí a la dreta podeu veure la portada del meu llibre, dedicat a Sant Narcís, el sant de les mosques, que vaig escriure per al Centre de Pastoral Litúrgica, per al CPL, Sant Narcís, el sant de les mosques. Bé, doncs, aquesta és una de les llegendes, gràcies mossèn Joan per haver estat amb nosaltres, que explico en el llibre 1001 llegendes i mites de Catalunya. Espero que us hagi agradat i us hàgiu conegut, si més no, una mica més la història de Sant Narcís i la llegenda de les mosques. Que vagi bé. Adéu-siau.